us saludem en aquest espai de tertúlia a la Rambla que us oferim diàriament de dilluns a divendres per Penedès Televisió, que podeu escoltar també a Ràdio Vilafranca a primera hora del matí en directe i després en reposició al llarg de la tarda i al vespre en diferents franges horàries, tant per ràdio com per televisió. I els divendres amb participació de polítics de l'àmbit local. I tenim avui al nostre costat la Gemma Urgell d'Esquerra Republicana. Bon dia, Gemma. Hola, el Sergio bon dia. Sánchez del Partit dels Socialistes. Bon dia. Bon dia. I el Tilo Elmerich de Ciutadans. Bon dia, també. Bons dies. Benvinguts tots tres. Estem en un moment de política que està en ebullició. Més que en ebullició, potser està ja sobreixint de l'olla, de tant d'ebullir. La política a nivell, sobretot a nivell espanyol, en aquest cas a nivell a Madrid, miro el Tilo i no sé per què miro el Tilo. Sí, bueno. Però vaja, a Catalunya tampoc no és que estigui d'ambulació, però està pendent també de coure's alguna cosa, perquè hauria d'haver-hi govern un dia o altre. Bueno, en principi hi ha temps fins la setmana que ve. Sí, sí, sí. Llavors. Però clar, recordo perquè amb el Pere Sàbat fa 3 setmanes, em penso que deu ser ja, deu fer 3 setmanes, que vam estar parlant de que home, seria bo que al moment en què es constituís el Parlament ja hi hagués el govern, perquè estem en una situació de pandèmia, de crisi econòmica, de crisi social, que seria bo que comencéssim a treballar, perquè mentre no hi ha govern es van fent coses, però vull dir, no es treballa del tot. No? Per tant, també seria bo que hi hagués govern, no, Gemma? Sí, sí, està clar que cal que hi hagi govern, però també és important que hi hagi un bon full de ruta d'aquests propers anys, que les forces polítiques que signin aquest govern doncs, tinguin molt clar allà on volen arribar, que hi hagi una agenda política, per tant, això s'ha d'escriure, s'ha de parlar, s'ha de dialogar entre totes les forces perquè tothom, els tres partits que en principi donarien suport, no? Com és Esquerra, Junts i la CUP, doncs se sentin tots còmodes per poder tirar endavant un govern que té molts reptes per davant. No? Estem enmig d'una crisi, d'una pandèmia, per tant la societat tampoc entendria que hi hagués una mica d'enrenou en aquest proper govern. Per tant, és normal que a més s'està fent tot de forma molt pausada, molt tranquil·la, tampoc amb grans titulars, sinó la feina s'està fent internament a dins dels partits per arribar doncs, a aquest acord. Jo crec que sí, en els propers dies ho tindrem. Uh-huh. I la clau és aquesta, que hi hagi un bon full de ruta. Sergio. Sí, estem d'acord en que hi ha urgència, perquè surti quan abans millor el govern. A veure, tot i ser el partit guanyador, sembla que al final doncs, no sortiran les coses com esperava, o no quedarem al govern. Però sí que estem d'acord en que hem d'actuar ja i la prioritat màxima és la situació que tenim ara de pandèmia i quan abans hi hagi govern, abans s'enfrontaran els diferents problemes en els diferents àmbits que cal actuar i per tant doncs, prioritzarem això. Uh-huh. Bueno, yo estoy esperando que se presente el señor Illa, ¿no? Que como lo prometió en campaña, que sí o sí se iba a presentar, que todavía no veo que vaya a pasar, evidentemente por cómo están las cosas. Y bueno, pues que el gobierno que va a salir seguramente no es de nuestro agrado, a ver, creo que todo el mundo lo tiene claro, que lo forman 3 partidos que lo único que tienen en común es el tema del independentismo y el resto creo que hay unas divergencias bastante importantes que ya veremos sobre la marcha. Qué tal lo han resuelto, lo vemos un poco en el gobierno de España, que también son 2 fuerzas que políticamente más alineadas en teoría y aún así tienen muchísimas diferencias y yo creo que en Cataluña vamos a ver lo mismo, ¿no? Que más matracar el independentismo durante 4 años, a ver si agotan legislatura y peleas internas seguro, ¿no? O sea que el espectáculo lo tenemos asegurado para unos cuantos años. Bueno, sí, espectáculo també a Madrid i de pelees també internes, no? Amb tot el que ha passat a Ciudadanos. Vull dir que realment els partits ara mateix crec que tampoc la ciutadania el que vol és que treballin els polítics, que facin feina, no? I per tant tampoc entenen potser alguns moviments com ha pogut haver a Madrid, a Múrcia, a Madrid també amb Podemos i demés, no? No? Vull dir, potser també toca això, no? Potser una mica serenar els ànims, no? I anar endavant, perquè la gent el que vol realment és que hi posem solucions, no? Bueno, totalmente de acuerdo. Es que para mí, si en algún momento hay que explicar lo que es un efecto mariposa, creo que allí tenemos un ejemplo muy, muy claro. O sea que una cosa que era muy localizada en Murcia, por lo que ha pasado en Murcia, de repente ha hecho pues, que ha salido el vicepresidente segundo del gobierno para presentarse como alcalde. Tenemos elecciones anticipadas, tenemos movimientos de personal en muchos partidos y esto en medio de una pandemia. Yo creo que ha sido totalmente innecesario
en cierto punto irresponsable. Quizás la moción en Murcia se podría haber gestionado mejor, haberlo atado mejor. Sí, pero bueno, si tú estás con un socio en un gobierno y detectas que hay problemas, que hay corrupción, lo tienes que denunciar, y si no te hacen caso, bueno, pues la moción de censura, pues también la hemos tenido en Cataluña, en España, en muchos sitios, es una medida legal para hacerlo. Lo que nadie calculaba que esto iba a tener, pues realmente este efecto que estamos teniendo, que está dominando la política nacional desde hace una semana. En el cas de Ciutadans, potser el mal ve de fa uns quant temps enrere, perquè va haver un moment en què hi havia una possibilitat de formar govern a l'estat espanyol entre el PSOE i Ciutadans. Ciutadans tenia molts diputats a Madrid i es va decidir no entrar en aquest govern, no formar aquest govern. A partir d'aquí, és com una mena de fitxa de dòmino pel que fa al partit, perquè han anat caient fitxes fins a arribar a la situació actual. Recordem també les eleccions a Catalunya. Vull dir que no és només Madrid i Múrcia, sinó que també ja venim de Catalunya, també. Hombre, seguramente ha sido un punto donde se han tomado unas decisiones que, a mi entender, pues también yo creo que tendríamos que haber formado gobierno con los socialistas, aunque Sánchez no quería. O sea, que esto también las cosas que sean claras, ¿no? O sea, que ahí había dos personas, Rivera y Sánchez, enfrentados, que no, bueno, no tenían buena sintonía, con lo cual era muy difícil, ¿no? Y todos nos acordamos en la noche electoral delante de la sede del PSOE, con Rivera no, con Rivera no. O sea, que esto también era una cosa muy difícil y quizás, esto lo veo un poco desde el punto estratégico de nuestro partido, como mínimo se tendría que haber evidenciado más que el que realmente no quería era el PSOE, ¿no? Pero es verdad que, claro, bueno, pues las cifras están encima de la mesa, ¿no? Teníamos los 57 diputados, que ahora ya no tenemos, y pasa una cosa curiosa, que entonces el votante que nos había votado, porque a lo mejor, a pesar de decirlo en campaña que no íbamos a ir con Sánchez, a pesar de decir que no íbamos a ir con el PSOE, nos votaron y se quedaron decepcionados al no juntarnos con el PSOE. Y ahora los que se van, los que dicen que estáis pactando con el PSOE. O sea que hemos perdido un poco por los dos lados, ¿no? Esto, una mínima crítica interna estratégica, y ahora estamos, bueno, en un fuego cruzado, en una cacería, una cosa que no había visto nunca, ¿no? Cada día abres el periódico y dices, no, ahora este se ha pasado al PP, ¿no? Este, bueno, pues ahora está de diputado, asesor, no sé qué, en otro partido. Y esto, bueno, pues tiene una serie de, no sé, implicaciones personales, también decepciones personales con personajes que eran muy relevantes en el partido y que de repente se pasan al otro lado, ¿no? Es una cosa que para mí es muy difícil de entender, no lo había visto nunca. Y realmente te da la sensación de que la política sí que es un juego sucio. A més, els partits, tots els partits, em sembla que excepte Vox, tenen signat de fa anys un acord en contra del transfuguisme. Que aquest acord es veu que és paper mullat, perquè quan convé es fa cas, sí, però quan no convé no s'hi fa cas, no? Sí, quan veus coses com això que ha passat a Múrcia i demés, penses que al cap i a la fi sembla que la gent només es mogui per la cadira, no? O per allà on pugui tenir més poder o pel que sigui. I és això que dic, això el que acaba provocant és desafecció a la gent de cara a la política. I després ens posarem les mans al cap quan hi hagi un gran nivell d'abstenció, però clar, si no es fan les coses bé i si no es dona model, doncs és el que passa. Per això, vull dir, no sé, l'important és fer la feina ben feta, amb uns principis i anar endavant, perquè el que et deures a la ciutadania, per això estàs ocupant aquests llocs. I ara que parles de partits, aquesta setmana, per exemple, Esquerra Republicana fa 90 anys. 90 anys, que per exemple en aquests 90 anys no hi ha hagut ni un sol cas de corrupció, s'ha portat també tot d'una manera molt millor, donant exemple, i, bueno, i què millor doncs, que celebrar aquest aniversari amb un president republicà de cara a la setmana que ve. No? Sí, sobre això de la corrupció, o sigui, és una de les coses més positives per mi d'Esquerra, que és un historial impecable en corrupció, per això em sap greu que ara s'estigui pactant reformar el reglament per protegir a la Borràs en cas de que sigui condemnada per corrupció, de que no perdi la immunitat o que se la pugui interpel·lar.
Llavors, no entendria per què Esquerra ara vol participar en aquesta reforma. Em va xocar. Bueno, Esquerra ja va dir que vol dir que la Borràs és un altre partit, per tant, ells fa coalició amb els altres partits. Esquerra dona compte del seu equip, de les persones que hi ha al davant del seu partit. Si Laura Borràs és la persona que hi ha al davant de Junts, doncs s'ha d'acceptar. Vull dir, és que a vegades tampoc estem acostumats aquí a tenir governs en coalició, sempre veníem, no?, d'aquests partits, amb grans partits que governaven 4 anys i de més, i no tenim tampoc aquesta dinàmica de saber treballar amb altres partits en buscant aquests punts en comú per poder avançar. Perquè la democràcia que tenim també és bastant jove. Per tant, doncs, el que cal és això. Hi ha molts països que governen en coalició més d'un partit i les coses funcionen. Bueno, aquí ya hemos tenido 2 tripartitos y Esquerra estaba en ellos. O sea que si alguien tiene experiencia, sois vosotros. Pero yo un poco voy en la línea de lo que ha dicho Sergio. O sea que yo no entiendo cómo un partido que dice luchar contra la corrupción ahora quiere ablandar una ley para que una persona que esté imputada por corrupción se proteja, ¿no? Aunque sea mucho, por mucho que sea de otro partido, pero lo vais a apoyar vosotros, ¿no? Yo me estoy imaginando que el PP hubiera propuesto una reforma de ley de este tipo y todo el mundo se estaría subiendo por las paredes. Bueno, no sé, tampoco cal... Bueno, lo apoyáis, ¿no? O sea que... En fi, senyors, entrem en matèria de Vilafranca, perquè també hi ha hagut algunes notícies aquesta setmana de relleu, i una que potser és un impacte per la tradició que suposa, és el fet d'anunciar la suspensió o l'anul·lació, en aquest cas aquest any 2022, de les Fires de Maig a Vilafranca del Penedès, que, pel que dic, és una tradició de promoció comercial que té Vilafranca centenària, que l'any passat es va intentar salvar a través, també en pandèmia, a través de la forma telemàtica, però aquest any s'ha anunciat que se suspenen les fires, tot i que s'ha dit, i ja s'explicarà a partir del mes d'abril, em penso que van dir, que hi haurà un pla de suport al comerç local, no? Això sí, de cas que ens ho diguin els del govern, perquè de fet des de l'oposició ho hem vist pels diaris, ningú ens ha explicat en cap moment encara que se suspengués, ens n'hem entrat pels diaris. Bueno, les prioritats són les prioritats, i ara mateix és la situació de pandèmia. I, a veure, sí, és un esdeveniment important, però és un mes de tots els que s'han suspès en tot el que portem en aquesta situació de crisi sanitària, no? Per tant, i ara que tenim vacunes i veiem l'horitzó, doncs no és moment ara a l'últim moment poder cagar-la, donar opcions a que hi hagi algun error i surti un brot i s'arruïni el progrés que estem aconseguint, i que tot i així hem de ser prudents perquè, tot i estar ara, o sigui, amb normativa a tot arreu i estables, estem tenint més morts, vaig llegir ahir aquí a l'Alt Penedès per Covid, per tant, no és moment, per mi és totalment evident que no s'han de fer, i esperar, doncs, a l'últim sprint de les vacunes, bueno, que només portem un 4,75% vacunat en tota Espanya, però fins que no s'acabi això, doncs, em sembla correcte. Bueno, yo estoy recordando ahora hace un año que estuvimos hablando por primera vez un poco del COVID. La primera suspensión que nos llamó la atención a todos era el Mobile de Barcelona, que todavía no nos habían confinado, todavía aquí pensábamos que en España, ¿no?, el señor Simón dijo que habría 1, 2 o 3 casos. Y nos hemos tenido que acostumbrar, lamentablemente, de que, bueno, pues ferias y grandes eventos no se pueden hacer, no hemos hecho ninguna en un año, y en ese sentido estoy de acuerdo de que todavía no es el momento, ¿no? Hasta que no tengamos la certeza de que realmente no va a pasar nada, es muy lamentable para el comercio, hay que buscar quizás otras fórmulas, pero bueno, es lo que hay ahora. Jo divergeixo una mica. Crec que es poden trobar maneres de poder fer-ho compatible. De fet, ho vam veure per la Fira del Gall, que crec que va estar molt bé. Es va fer una cosa una mica més simbòlica allà, que va provocar, doncs, moviment. Recordem que llavors em sembla que només hi havia confinament comarcal. O sigui,
I es va fer una festa simbòlica per Vilafranca i que va ser-hi. Per tant, jo crec que amb les fires de maig el mateix hagués pogut trobar alguna cosa, buscar una mica més de creativitat, d'acció per fer alguna cosa simbòlic. Vull dir, hi ha fires, el Lactium a Vic, que es farà també el mes de maig, que és una fira de formatges i se seguirà fent igualment. I hi ha moltes fires a Vilanova i altres llocs que es fa i es busca el format. Jo, sincerament, el que veig és potser una mica de poca voluntat de buscar solucions, perquè la gent el que vol també, els comerços, és que hi vagi gent i el restaurant també, dins de les restriccions que hi hagi. Si festes així emblemàtiques, com són les fires de maig o com van ser les fires del Gall, no es fa res aquells dies, doncs no sé, deslueix una mica. Mm-hmm. No sé si hi ha algú més que vulgui opinar al respecte. Ah, no, sincerament estaria d'acord. Segur que idees pot haver-hi per trobar el format que s'adapti, es trobi l'equilibri. I segurament que propostes a l'Ajuntament hi arriben moltes, per tant, bueno, doncs... desconec per què s'han rebutjat, però podrien ser escoltades i alguna potser sí que trobaria l'equilibri. Mm-hmm. Bueno, sí, és el que he dit abans, aquí buscar fórmules creatives per fer algo, per apoyar el comerç, però és evident que no pot ser el format tal com estava. No? Formatos virtuales, cosas más espaciadas, sin aglomeraciones de gente. Pero al final, la idea de una feria es que se acumule gente. Y eso es precisamente ahora mismo. Clar, però es poden trobar nous formats. De fet, l'Ajuntament l'any passat, després de les fires de maig, grans titulars de que les fires virtuals havien funcionat tan bé, tants visitants... un munt d'èxit i tal, i aquest any, us coi, si també va anar l'any passat, per què no ho fas també aquest any virtual, per exemple, no? Què passa? Que igual és que potser no va anar tan bé com ens pensàvem les passades i per això no ho fem aquest any, no ho sé. És informació que, ja us dic, no ho sé, jo ho sé simplement com qualsevol persona de carrer que ho ha llegit al diari, no perquè ens hagin informat dels motius pels quals se suspenen les fires de maig. Mm-hmm. De fet, pel que ens van explicar nosaltres, i és cert que ara no estem en una situació, la societat, com pensàvem en una fira virtual, perquè ja no estem en aquella situació d'estar confinats, sinó al contrari. Aquest cap de setmana hi haurà gent que se n'anirà cases de turisme rural, perquè ara s'ha obert ja el confinament comarcal, no? Que, per cert, pel que hem sentit, ahir vaig sentir que no s'ha obert el confinament comarcal, sinó que s'ha obert el confinament comarcal per grups bombolla. Sí, sí. Això ja és, o sigui, si les coses són difícils, fem-les una mica més difícils. Resulta que no s'ha obert el confinament comarcal, s'ha obert el confinament comarcal per grups bombolla. Vull dir que això també ho hem de tenir present, perquè han anunciat que els Mossos doncs vetllaran perquè si van quatre joves amb un cotxe, se suposa que potser no són grup bombolla i potser tindran conseqüències, no ho sé. Mm. Sí. Suposo que és la manera, clar, fer unes restriccions en aquest moment de pandèmia crec que no ha de ser cosa fàcil, el que fa el Procicat i, a més, de posar unes ordres, sí que llavors ho veus i realment passa això. No sé, segur que hi ha moltes parelles que no estan casades, no? I no tenen un paper que acrediti que estan, perquè la casa igual està el nom d'un o el de l'altre, o gent que viuen amb dues cases diferents, sí, és veritat. És com complicat de poder entendre. Però clar, suposo que en algun punt han de tenir aquesta normativa escrita per poder-ho dir. Mm-hmm. El que m'agradaria aportar és que la difusió podria ser millorable, perquè jo, per exemple, no sabia que era per grups bombolla, i segurament no sóc l'únic ni és la primera vegada que passa, que m'he trobat en molts mesos que som gent que no sabem quines restriccions hi ha en aquell moment, i com a ciutadà doncs t'ho haurien de posar més fàcil, perquè és una cosa que t'afecta molt a les llibertats i no flueix prou la difusió, opino. Bueno, yo también he llegado a un punto que paso, ¿no? Que digo, bueno, pues yo hago lo que estoy haciendo normalmente durante la semana y el fin de semana tengo más o menos mi ritmo. No me planifico ni ir a la montaña ni ir a la playa. ¿Puedo salir en la comarca? Bueno, pues a lo mejor al pueblo de al lado, pero apenas hago nada. Digo, bueno, cuando pase todo esto ya recuperaré. Pero realmente, semanalmente decir qué es lo que puedo hacer y lo que no puedo hacer para saber si puedo ir a tal sitio o no ir a tal sitio, pues no voy, ya está. Yo he entrado un poco en esta dinámica. Yo espero que realmente en un tiempo corto, y tiene razón Sergio, el ritmo de vacunación es muy lento, o sea que es todo esto... creo que si hacemos cálculos no vamos a estar vacunados todos antes de final de año.
Pero bueno, pues mira, me quiero en mi casa y arreglo el jardín y hago estas cosas. Sí, el ritme de la vacunació és lent, però si més a més el parem, encara et pitjoro, perquè ara ha saturat la vacuna de l'AstraZeneca i no sé què en penseu vosaltres, perquè clar, ja sé que cap de nosaltres som experts en vacunació i menys en saber si l'AstraZeneca és una vacuna apropiada o no, però ens ho podem imaginar. Clar, hi ha missatges també una mica contradictoris. Fa uns dies ens deien que la posarien fins als majors de 55 anys, si convé, no? Perquè es pot posar. I al cap de dos dies dic, no, ara no la posem a ningú, la parem i no la posem a ningú. Dius, ostres, m'estic perdent. I quan està, per exemple, a Anglaterra, la segueixen posant, i a milions de persones. Aquesta, l'AstraZeneca, justament, no? Bueno, a ver, ahí hay que poner las cosas también en contexto. O sea, que se han vacunado millones de personas y ha habido, creo que en Inglaterra, 10 casos y en otros sitios 2, que todavía no se sabe si están relacionados con esto. Todavía se está investigando, o sea que no se sabe. Y solamente por la sospecha paramos de vacunar a millones de personas. En cambio, uno en Twitter puso el otro día un buen ejemplo, dice, los efectos malos del tabaco y los muertos que se producen, todo el mundo lo sabemos, pero tampoco deja a la gente de fumar. O sea que realmente yo creo que los gobiernos tienen la obligación de cuidarnos, pero a veces también hay que arriesgar un poco. Están en España muriendo cada día 150, 200 personas. O sea que el riesgo de que 10 personas contraigan o tengan ahí alguna trombosis me parece muy poco, ¿no? O sea que yo seguiría. Sí, bueno, de fet, el dilluns es torna a vacunar, però també coincideixo en això, crec que suposo que tothom és molt caut, és una vacuna que s'està posant a tothom, per tant, pues, com per seguretat s'ha decidit parar, per analitzar i de més, però si tu pares a mirar a fons, les píldores anticonceptives tenen molts més efectes secundaris de trombosi i de més, i vull dir, dones que l'hem estat prenent a partir dels 14, 15, 16 anys i en amunt per regular la regla, que era com funcionava, i l'hem seguit prenent i no l'han tret pas del mercat. Vull dir que a vegades també posem massa atenció en això i potser el que ha acabat provocant és que la gent potser li faci més por aquesta vacuna, quan no deixa de ser un medicament, doncs, que també té un seguit de, com qualsevol medicament, d'efectes secundaris, no? Totalment d'acord. Ara perquè tenim el virus al punt de mira i les xifres, doncs, en seguida que hi hagi una anomalia ens espanten, però estem acostumats a viure en realitats on les píldores anticonceptives o el tabac tenen més percentatge de perjudici de salut mental, de salut, en general, i no ens alarma tant, però en general les xifres aquestes d'impacte de la vacuna són molt petites i ja controlades, per tant, sí. El cas és que, com que ha passat tot això, la gent ha agafat por. És a dir, aquí hem fet un efecte propagandístic antivacunes i que em sembla que no sé si algú té idea de les dimensions que pot tenir, no? Quan, com deia el Sergi, em penso que eres tu, que el que és important és que les vacunes vagin a tope i a màxims, perquè quan estiguem immunitzats com a grup, aleshores ja totes les activitats es podran tornar a obrir, no? Sí, calculamos que actualmente el ritmo de vacunación es de 1 millón por semana y somos 47 millones en España, nos quedan 47 semanas por delante, ¿no? Que es más de lo que tiene este año. O sea que, a no ser que se acelera mucho aquí, bueno, y no sin calcular el parón a lo mejor en agosto, ¿no? Porque a lo mejor en agosto pues no vacunamos porque todo el mundo estamos de vacaciones. O sea que yo no entiendo el marketing negativo en este caso, que la gente de repente tiene más miedo a la vacuna que al virus, ¿no? El virus es mucho más peligroso. Ahí estamos hablando de 150 casos diarios, ¿no? En toda España, ¿no? Pero bueno, eso ya lo asumimos, lo vemos todos los días. Mira, ya no son 800, ya solo son 200, parece menos, pero son muchas personas. Es muy triste todo esto. Y dejar de vacunar y de salvar realmente vidas por el riesgo de que algo puede pasar. Sí, entre muchos millones, pues a lo mejor hay más que se accidentan en el camino para ir a la vacuna que los que realmente tienen efectos negativos por la vacuna misma.
Sí, sí, està clar que caldrà donar més missatges de confiança de cara a aquesta vacuna perquè això, perquè els antivacunes, no, i la gent que no es vulgui vacunar no guanyi espai. I de fet també amb el tema de les vacunes també s'obre un nou meló, no? que és tot el tema de patents i de més, però que això igual es mereixeria una nova tertúlia i de més, perquè clar, estem parlant de vacunes que darrere hi ha grans empreses i llavors també aquí hi ha una mica de polèmica que hi pugui haver entre que si una marca o l'altra, que una és més econòmica que l'altra o que si la patent l'obres o no, però això ja és, són ja temes més geopolítics que segur que se'ns escapen, però clar, una vacuna, que és una malaltia, bueno, un virus que està a tot el món, no? Vull dir, hauria d'estar-se produint sense parar i distribuint-se sense parar a tot arreu. Per tant, molta gent doncs, no entenem com és que pot costar tant la distribució d'aquesta vacuna o tot el que hi ha aquí darrere de tot plegat. Mm-hmm. Jo no sé si és el cas, jo parlo ara ja a un nivell personal, però em dóna la sensació que, no sé si és el cas de Vilafranca, o què passa a Vilafranca, si és que hi ha alguna exclusivitat o no, però jo tinc dos familiars que són més grans de 80 anys que encara no estan vacunats. Dic, si la gent de més de 80 anys encara no estan vacunats, què ens espera a nosaltres? Que en tenim molts menys, no? Però, en canvi, conec gent de comarca que sí que està, que de gent de més de 80 anys, deu ser una casualitat, eh? Tampoc no és un estudi estadístic, però conec gent de comarca que sí que està vacunada, en canvi a Vilafranca no. Jo... És una qüestió personal sí. I particular, que no deu ser una estadística, però ha donat aquesta casualitat. Jo tinc avis de més de 80 i estan vacunats de la primera vacuna i la segona els hi donen el dijous de la setmana que ve. Però jo crec que potser passa perquè en pobles, que ells viuen en un poble, doncs tenen més controlat potser i, no, i són més pocs els que hi han de més de 80 anys, per un sempre el tema doncs, d'estadístic, de demogràfic, no, que hi ha més població en aquesta edat. Potser aquí a Vilafranca és que n'hi ha més i llavors doncs, és una mica més lent o trigaran més a trobar-te. Jo sé perquè la meva àvia, vull dir, se'n va enterar pels veïns que ja estaven vacunant els de més de 80, perquè, clar, ja saben qui són. Ell es coneix, tots els que té més anys, els més vells que ella ja sap qui són. Ostres, aquests ja l'han trucat i a mi encara no. Ai, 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 ai. Per tant, jo crec que és un tema també potser de població. Aquí deuen haver més persones de més de 80 anys, no? I potser, no ho sé, també ho desconec. Pot ser una casualitat també, però ja dic, no és una estadística, però em va sorprendre, perquè clar, vas esperant que truquin, i no truquen, no sé si és cas de... Bueno, no només això, sinó que hem trucat també nosaltres per si és que havies de trucar tu i ens diuen no, ja us trucarem. Bé, doncs anem esperant. Jo personalment conozco exactament una persona, una sola, que és mi madre, que s'ha vacunat en Alemanya. Ah, en Alemanya. No, aquí tengo suegros que también son mayores de 80 años que todavía no se han vacunado y realmente no conozco a nadie que me haya dicho, mira, yo, a mí ya me han vacunado. Aunque sea sanitario, sea nadie. Ah, pues yo conec uns quants, eh? Sí, sí, aviam, els sanitaris bueno, i mestres. Sanitaris i mestres em penso que estan bastant vacunats d'una forma força àmplia. Mm. Almenys perquè el que he sentit a dir, eh? Sí, policies. Altra cosa és això que m'imagino que una cosa és que els mestres em sembla que els vacunen a AstraZeneca sí. I en canvi la gent gran no, la vacunen amb una altra vacuna, no? La Pfizer. Pots dir, dedueixo o sospito que potser n'hi ha més d'una, més quantitat d'una que de l'altra i per això la distribució és diferent. Però clar, si sempre diem que la població de risc és la de majors de 65 anys, doncs clar, majors de 80 encara és més risc que 60. Per tant, sorprèn una mica el fet d'aquest... No, m'ha sorprès, vaja. Potser serà immediat i d'aquí a la setmana que ve ja us diré que ja estan vacunats la gent de més de 80 anys a Vilafranca. Sí, també hi ha no, aquells els mestres que tenen més de 55 o sí, que estan en aquest limbo. Queden en un lloc que no, ni tu ni jo, no els vacunarà ningú. En fi, senyores i senyors, gràcies per acompanyar-nos com sempre. Ho hem de deixar aquí per avui, aquí. I nosaltres també, que ens acomiadem dels nostres espectadors oients. Penedès Televisió Ràdio Vilafranca, és divendres, per tant, ho deixem aquí i fins al proper dilluns. Que vagi bé, bon dia. Adéu-siau.